Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 125. Comencem. Ens situem a Loja, a Granada. El 5 d'agost de 1800 va néixer el nostre protagonista, fill d'una notable família local. I ja sabem que tocava els fills petits, o sotana o sabre. Ell va triar sabre. De jove ja apuntava maneres, tenia un temperament explosiu. O ets amic meu o ets enemic meu. Tant que va ser així que un dia va llançar un col·lega a l'estany del Retiro perquè li havia pres la gorra, humor fi. Al 1815 entra a l'exèrcit en plena etapa constitucional. La Constitució, jurada contra cor per Ferran VII. El rei va dir: Marchemos francamente, y yo el primero, por la senda constitucional. I alhora va escriure el seu tiet Lluís XVIII, rei de França, perquè l'ajudés a carregar-se la Constitució. El 7 d'abril de 1823, un exèrcit anomenat Los 100.000 Hijos de San Luis travessa Espanya. El nostre home lluita amb l'exèrcit constitucional, però acaba sent fet presoner i traslladat a França. Intenta suïcidar-se, però no ho aconsegueix. Un temps després va ser alliberat i retornat a Espanya. Va rebutjar qualsevol càrrec sota el regnat absolut de Ferran VII. Va retornar a la seva Loja natal i es va dedicar a l'agricultura durant 9 anys. La seva economia va prosperar molt. Però un cop Ferran VII va morir, va esclatar la Primera Guerra Carlina. El nostre home va allistar-se per combatre per la petita Isabel. A la guerra va demostrar que era un crac. A mesura que anava participant en batalles, anava guanyant prestigi. Així, en el període que va de 1834 fins a 1838, va arribar a ser mariscal de camp. En aquestes dates, va entrar en política esdevenint senador vitalici per Càdiz. La regència era ostentada a la mort de Ferran VII per la seva última dona, Maria Cristina de Borbó-Dues Sicílies, la qual, mesos després d'enviudar, es va enamorar i va contraure el matrimoni en secret amb un guàrdia de corps anomenat Fernando Muñoz. I si en Ferran VII amb prou feines va tenir 2 filles, en Fernando Muñoz era una màquina de parir. Els carlistes cataven: Decían los liberales que la reina no paría y parió más Muñoces que liberales había. Les males llengües anomenaven a Fernando Muñoz Fernando VIII. El fet de tenir una relació morganàtica, a vegada tenir fills il·legítims i el fet de tenir a governar de manera massa conservadora va motivar revoltes que la van forçar a deixar la regència a mans del general Espartero. El nostre protagonista tenia un petit problema amb Espartero. Tot i defensar el mateix, no suportaven. Tenien una rivalitat extrema. Així, el nostre protagonista va participar en una cosa que es repetiria molt durant el segle XIX, un pronunciamiento. Això és, bàsicament, un cop d'estat. Una sublevació. Aquesta va ser sufocada i el general Narváez, el nostre protagonista, per evitar que li fessin la pell, va exiliar-se a Gibraltar i després a París. El 27 de juny de 1843 ho va tornar a intentar. Va desembarcar a València en un nou pronunciamiento, vencent a les tropes d'Espartero i forçant aquest a deixar el poder. El nostre home ara era l'home del moment, el militar amb més prestigi d'Espanya. Els poderosos tenen amics i al novembre va patir un atemptat a Madrid, de la calle del Desengaño, on ell no va morir, però sí el seu ajudant i amic, José Bassetti. Aquest fet va trastornar el nostre protagonista, tornant-lo més agressiu i cruel contra tothom que fos rival, tothom que no pensés com ell. El 1844 es va decidir que la reina ja era prou madura per governar. Ja tenia 13 anyets. El liberal Salustiano de Olózaga va ser president durant un sospir. Entre rumors d'haver intentat forçar la reina, va haver d'exiliar-se i va desaparèixer de l'escena. I com que ningú més volia el marró, el nostre protagonista, sense experiència i sense ganes, va acabar de president del govern, gairebé per defecte. El nou president, primerament era de tendència liberal, però van evolucionant cap a posicions més conservadores. Va aturar la desamortització de béns de l'Església i la va eximir de pagar impostos, i es va fer una llei d'impremta, que era això de criticar. El 1848 es va dividir Espanya en províncies, divisió que encara és oficial. El ministre d'Educació va implantar la denominada Ley Moyano, que obligava els nens de 6 a 9 anys a estar escolaritzats obligatòriament. Aquesta llei va estar en vigor des del 1845 fins al 1970, o sigui que va estar 125 anys vigent. El nostre protagonista tenia un caràcter dialoganilíssim. Un dia li va passar una nota a un dels seus ministres, el d'Hisenda, que s'anomenava Alejandro Mon, en la que posava: Me estoy hartando de usted. El día que se me acabe la paciencia, le partiré la cabeza en 4 trozos, por lo menos. Una altra vegada va tenir un altre civilitzat diàleg amb un ministre. Aquest no volia firmar una llei i va dir: Antes de firmar esa ley, me corto la mano.
a lo que el nostre amic va contestar. Usted no se va a cortar ninguna mano. Con la derecha me va a firmar la ley y con la izquierda me va a tocar los perenguendengues. Durant el mandat del nostre home, varen haver-hi, evidentment, pronunciamientos. Però millor que estiguessis en bona forma per córrer, ja que si no, el general Martín Zurbano, per exemple, va acabar al parador d'afusellament i el general Prim va fugir a l'exili. El nostre amic governava amb mà de ferro. Solia dir: Cuando la legalidad basta para salvar la sociedad, la legalidad. Pero cuando no, la dictadura. Ens trobem l'any 1848. En aquestes dates, tots els països d'Europa han tingut revoltes. Des que va començar la primera a la ciutat de Palerm, es varen succeir a França, on el rei va ser deposat, al Piemont, als estats alemanys, a l'imperi austríac i a l'imperi otomà. I a Espanya? A Espanya, el nostre protagonista va dissoldre les Corts i va governar sense control parlamentari durant 2 anys. Per la premsa reaccionària europea, el nostre protagonista era un crac. Un diari monàrquic francès va qualificar el general Narváez de adalid contra los revoltosos y garante de la tranquilidad pública. Una vegada, a l'hora de reprimir una manifestació d'opositors, ell, muntat al seu cavall, es va dirigir als manifestants i els va dir: La gente de bien y honesta se puede ir a su casa. Los canallas, la escoria y los revoltosos que se queden aquí, que se las van a ver conmigo. Ens trobem el 26 d'abril de 1857. La reina ha dit que no se la molesti. S'ha tancat a les seves habitacions i a l'avantsala hi ha el nostre protagonista amb el seu ajudant de camp. Es presenten el rei i l'exministre de Marina, general Urbiztondo, exigint entrar sense trucar a les habitacions privades de la reina. Del rei consort ja en parlarem amb calma un altre dia. Només direm que la reina s'hi va haver de casar per pressions diplomàtiques, però definir-lo no és fàcil. Potser Llimac seria el més suau. El poble, en aquells temps, l'etiquetava sense pietat amb mots barroers, acusant-lo d'efeminat i homosexual, i fins i tot corrien versos satírics que ho deixaven ben clar. Amb la reina, relacions sexuals més aviat poquetes. ¿Qué se puede esperar de un hombre que en la noche de bodas tenía más encajes en su ropa interior que yo? Va dir la reina. Això sí, la reina anava tenint fills. D'aquí, si Nostre Senyor no va necessitar Josep per engendrar Jesús, segur que a la catoliquíssima Espanya els fills també sortien de la mateixa manera. El rei consort, cada cop que la reina tenia un fill, intentava esbrinar qui era el pare. Havia arribat a fer motlles de la cara dels fills que havien mort en guix, per esbrinar a qui s'assemblaven. El cert és que la reina no podia estar sense un amant. Dèiem que es presentava el rei consort amb l'exministre de Marina exigint entrar a l'habitació de la reina, la qual està en aquell moment reunida, no direm de quina manera, amb el capità Enrique Puigmoltó. Tots els presents ho sabien. General, hágase a un lado y déjeme entrar. Se lo ordeno. La reina ha pedido que no se la moleste. Aquí no entra ni una mosca. Soy el rey. Como si es la madre que me parió. El nostre home va donar una empenta al rei, el qual va caure a terra, donant-se un copet que li va fer perdre el coneixement. L'exministre va treure la seva espasa i l'ajudant del nostre home també. El ministre va matar-lo d'una estocada, però aquest va morir també d'una estocada del nostre home. Aquell rebombori va fer que sortís la reina, veient l'habitació plena de sang, amb 2 cadàvers i el rei a terra sense coneixement. ¿Qué ha pasado? Un desgraciado incidente, Majestad. Mi ayudante de campo, al querer impedir por la fuerza que el general Urbizondo y el rey entraran en sus habitaciones, se enfrentó a él, con el resultado de la muerte de ambos. Al rey no le pasa nada, un susto. Cuando se recupere de su desmayo, lo corroborará. Ahora es cuestión de impedir el escándalo. Esos desdichados deben fallecer en sus casas. Evidentment, tant el general Urbiztondo com l'ajudant de camp del nostre home varen morir a llurs cases respectives d'una pulmonia. Vaja, quina mala sort. Per cert, l'amant de torn de la reina, el capità Enrique Puigmoltó, es diu que va ser el pare biològic del futur rei Alfons XII. I clar, va ser el rei o l'Esperit Sant. Ja ho va dir el papa Pius IX de la reina. La reina de l'Espanya è putana ma pia. Un cop, la reina li va demanar al nostre protagonista a veure si era possible ser una mica més tolerant i mostrar més compassió amb els detinguts i opositors. No practicar tant amb rigor les mesures repressives. A lo que el nostre home va contestar: Esto que me pide su majestad está bien para Dios, pero no para mí, que soy el demonio. Com a epitafi a la vida del nostre protagonista, relatarem un fet, que hi ha qui diu que és cert i hi ha qui diu que no. Ens trobem vora el 23 d'abril de 1868. El nostre protagonista, que ja té 68 anys, s'està morint. Està ajagut al seu llit de mort
i ha vingut el confessor a donar-li l'extremoció. En l'acte, se'l commina a que perdoni a tots els enemics que hagi pogut tenir en vida, a lo que el nostre home respon: Eminencia, no puedo, los he matado a todos. no cal afegir res més. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair al meu amic Àlex, que ha posat veu al nostre protagonista, a la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a la reina Isabel II, i al meu amic Òscar, que ha posat veu al papa Pius IX. Dit això, ens acomidem fins al proper presentable. Adéu-siau!